Si tenim un nen que no dorm massa bé, com podem fer les mares perquè no s'afecti a mig o llarg termini el bioritme de son i vigília? Gràcies. Des que he tingut el Pau dormo molt malament. Què podria fer per descansar millor? Cal adaptar l'horari de la mare a les necessitats del nadó inicialment. Aprofita per dormir quan ell dorm. Amb el pas dels mesos, els nadons van agafant el cicle son-vigília i aprenen a fer activitats durant el dia i a dormir per la nit. Seguir rutina i horaris millorarà la seva son. Reparteix les feines de la casa, deixa't ajudar